Bona imatges del dia d'avui des del nord de Menorca, imatges d'aquest cap de fibló, d'aquesta mànega molt vistosa que hem tingut avui cap a mitjans de matí i migdia, com a conseqüència d'aquests núvols de tempesta que han afectat, primer de tot, a punts de Menorca, amb al voltant de 14 litres per metre quadrat, també amb una mica de calabruix, i que després, ja durant les hores més centrals del dia, primeres hores del capvespre, s'han desplaçat a Mallorca. Mirau també ben de propet aquestes imatges d'aquesta mànega. I això són imatges de Mallorca, també creixien amb molta empenta els núvols i les cortines de precipitació en aquesta illa. De fet, també hem vist qualque cap de fibló cap a la costa nord de Mallorca. En canvi, entrat el capvespre, la situació ja tornava a estabilitzar-se molt i el sol tornava a comandar. Segurament aquests pròxims dies en veurem molt de sol. Ara bé, les temperatures les costarà pujar. Molt bon vespre, i és que tancam un dia molt variable avui, una altra vegada, amb aquest creixement de núvols d'evolució que han deixat algunes ruixades, que han afectat més o manco bastants indrets de les nostres illes i que han deixat algunes plogudes i algunes calabruixades intenses. De manera molt més local i aïllada, podrien tornar a reproduir-se demà, segurament exclusivament a Mallorca, però a partir de dijous ja tindrem un domini del sol bastant més contundent. Venim de la mà del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, que és el que passava, i és que primer de tot els ruixats afectaven l'illa de Menorca i després creixien molt damunt terra, principalment cap a l'interior de Mallorca, aquestes altres ruixades, algunes també cap al Ponent i algunes també cap a Eivissa. Després, ja entrat el capvespre, els ruixats mos abandonaven, cap al migjorn de Mallorca i tornava a sortir el sol. I què ha passat pel que fa als acumulats de precipitació? No hem arribat a registres tan importants com els d'ahir, però encara així tot hem sumat a diverses localitats al voltant de 10-15 litres per metre quadrat. També és vera que algunes d'aquestes precipitacions han vingut en forma de calabruix. Com veus, registres que es mouen això, al voltant dels 10-15 litres a diversos indrets de la meitat sud de Mallorca i també cap a l'interior de Menorca, on es marcaran aquests 13 litres. I vaja, uns registres que segurament no tindran gaire continuïtat a l'alça aquestes pròximes jornades, perquè les ruixades mos han d'abandonar. En vista demà podria quedar qualcuna molt local, però en conjunt ja vol dir que aquesta setmana tornarem a un domini del sol. Repassam ara fotografies del dia d'avui, fotografies d'un ambient molt, molt variable. Teníem estones de sol, però ràpidament creixien amb molta d'empenta aquests cúmuls, aquests núvols de desenvolupament vertical que mos deixaven aquests ruixats. Avui ha estat un dia molt vistós. Mirau aquesta mànega des d'amortits. De fet, si vos hi fixeu, se'n veuen dues cap a la costa nord de Mallorca. Cortines de precipitació amb aquesta activitat elèctrica que també hem tornat a tenir, hem tornat a sentir tronades de diferents bandes de les illes, amb aquest calabruix que també feia acte de presència, i després, entrada de capvespre, un ambient molt més assolellat, molt més tranquil, també ho veiem des de Menorca amb una mà molt encalmada, i acabarem amb aquesta posta de sol, amb aquesta darrera fotografia des del ram. Pau! Veiem ara les imatges del Meteosat, perquè avui, en el conjunt de la Mediterrània Occidental, veiem poqueta cosa, però fixeu-vos com els núvols eren molt selectius, creixent damunt a terra, principalment a l'illa de Mallorca, i després, idò, poca cosa a destacar. De fet, les baixes pressions continuen circulant bastant enfora de la nostra posició, així que grans masses de núvols al nostre entorn no esperam a curt termini. De fet, pel que fa al mapa isobàric, veurem com s'ha d'acabar imposant aquest anticicló. De fet, demà quedarà una miqueta de passadís de vent de nord a nord-est, però també hem d'anar cap a un escenari de més calma pel que fa al vent. I com veus, l'anticicló comença a fer panxa cap a la península, també cap a les illes, i això pareix ser l'inici d'una sèrie de dies que podria ser una sèrie llarga de dies marcats precisament per aquest anticicló, i per tant això pensam que s'ha de traduir en bonança i tranquil·litat pel que fa a l'estat del cel. I comentat tot plegat, veiem ja aquesta previsió que esperam a curt termini. Durant el dia de demà ja recuperarem moltes estones de sol a la majoria de bandes de la nostra geografia, principalment a Pitiuses i Menorca, domini bastant contundent del sol, però sí que es verà que cap a l'interior de Mallorca, durant les hores centrals del dia, mos pot créixer qualque núvol. En manca un pantà que aquests darrers dies i que avui. Però no podem descartar qualque ruixadet molt més aïllat. No ho podem descartar.
Temperatures sense canvis, però atenció a les mínimes, perquè les mínimes poden ser una mica més baixes i ja venim d'una nit freda en general. Per tant, podem fregar la gelada fins i tot fora de la Serra de Tramuntana. Especial atenció cap en Esplai al migjorn perquè quedarem amb valors bastant baixos. Ens haurem d'abrigar bé demà a primera hora perquè notarem aquest ambient bastant fresquet. Ja davant el dia de dijous, màxima tranquil·litat. Començarem les festes amb ambient molt tranquil, cel pràcticament destapat i temperatures que no canviarien. Però fixeu-vos amb el vent, bufaria molt fluix variable i això ens ha de permetre una mà molt plàcida. També seran bons dies per sortir a la mà aquests que venen. I ja pel que fa a l'avanç de previsió, sí que anunciem com a poc les temperatures volen anar a l'alça, volen recuperar-se i anar a cercar registres màxims per damunt dels 20. Això passaria en un cap de setmana que en principi es presenta bastant tranquil també pel que fa a l'estat del cel. Veurem molt el sol i, en definitiva, esperam un temps bastant tranquil, deixant ja enrere aquests dies de núvols d'evolució i també d'algunes tempestes. Recordeu, demà de manera molt puntual encara en poden tenir algun de ruixat, però a partir de dijous ja la situació quedaria molt més encalmada. De moment, ho deixem aquí, que heu de passar una molt bona nit.